Bon dia a tots i a totes. Volíem començar la nostra intervenció d'avui amb un reconeixement, amb un recordatori de dues realitats ben diferents, però que a vegades poden tenir expressions comunes, com ells o com és, aquells o aquelles que treballen, aquells i aquelles que lluiten. En primer lloc, voldríem traslladar tota la nostra solidaritat, per una banda, als treballadors i les treballadores d'Ecotronic, que aquí al Principat estan desenvolupant aquesta setmana jornada de vaga, vaga temps parcial, però vaga. Recordem que Ecotronic és una empresa a la vegada subcontractada per aquesta gran multinacional que és Telefònica i, per tant, la nostra absoluta solidaritat, com ja vam fer anys enrere, amb uns treballadors i unes treballadores que s'han mostrat com a autèntic exemple de com, amb independència de quina sigui la relació jurídica que es pot mantenir en l'empresa principal, sempre hi ha possibilitats de lluitar per conquerir drets. I també volem tenir solidaritat amb d'altres companys i d'altres companyes, una solidaritat en aquest cas internacionalista, que estan fent vaga aquesta setmana, que són els treballadors i les treballadores d'Amazon, a la ciutat de San Fernando de Henares, a Castella, a comarques madrilenyes. Estan desenvolupant una jornada de vaga, la van fer ahir, la continuen desenvolupant el dia d'avui, contra el que és una autèntica expressió de l'economia especulativa i un model d'organització de treball que l'únic que origina, per una banda, pels treballadors i les treballadores, és explotació, baixos salaris, condicions de treball pràcticament insuportables, però que també té una afectació pel conjunt d'allò que és l'autèntica economia productiva. Empreses que al cap i a la fi destrossen absolutament l'ecosistema d'allò que distribueixen d'una manera moltes vegades al límit de la legalitat. Volíem començar per això, amb aquest reconeixement per dues lluites que s'estan desenvolupant aquesta setmana. I un altre reconeixement molt personal per una persona que ha estat exemple de treball, de feina, de professionalitat i també de lluita. Parlem del vostre company, del Jordi Borràs, que ahir va ser agredit amb una agressió, amb un caràcter, semblaria clarament feixista, i que ens ha demostrat sempre com es pot ser un bon professional, com a fotoperiodista, i a la vegada també com es pot lluitar per fer-nos arribar d'una manera clara qui són l'extrema dreta en aquest país i denunciar permanentment a l'extrema dreta, al feixisme, al nostre país. Per tant, aquest doble compromís, el professional per una banda, però també el de que la feina, el treball, moltes vegades es posi a disposició del conjunt del país per denunciar l'extrema dreta i el feixisme. Comencem en qüestió pràcticament de dues hores i mitja, ple, que, o més ben dit, una setmana de tres dies de ple, que entre d'altres moltes qüestions segurament trobarà la seva centralitat en el debat de política general. Ja sabeu que no és l'únic que discutirem aquests dies, però sí allò que ha plantejat Ciutadans com el debat de política general, que hem de denunciar, per una part, que el volen traslladar com fractura social i petició de neutralitat sobre l'espai públic. I podem anar a veure fins i tot quin és el títol del plantejament per aquest debat de política general per arribar d'una manera molt clara a la conclusió de com fins i tot en la pròpia convocatòria i petició del debat de les properes hores doncs hi ha un contingut clarament desviat sobre el que és la realitat autèntica del nostre país. Mera curiositat, Ciutadanos ens està demanant les darreres setmanes que no hi hagi una actuació política a l'espai públic. De fet, demanen que l'espai públic tingui neutralitat absoluta i la forma com hem pogut veure aquest cap de setmana que ho demanen és ocupant l'espai públic, cridant pels carrers i fins i tot pel que ens arriba de l'administració local on van desenvolupar aquella manifestació o concentració, ni tan sols amb permisos legals per fer-ho. És una particular manera d'entendre com s'ha de donar la neutralitat política a l'espai públic. El que fan ells i elles és ocupar l'espai públic fins i tot sense permisos i, per tant, ens semblaria que és una actuació absolutament hipòcrita. La de, per una banda, demanar neutralitat a l'espai públic i, per una altra banda, ocupar l'espai públic sense ni tan sols tenir permisos per fer-ho. Des de la CUP Crida Constituent ja hem dit moltes vegades que nosaltres no creiem que l'espai públic hagi de tenir neutralitat
en relació a lo polític. Al revés, en societats democràtiques, l'espai públic ha de ser també una expressió de la diversitat política, de les lluites, de la ideologia, i per tant, allò que realment es planteja com a neutralitat de l'espai públic és la realitat que hem conegut en societats no democràtiques, en dictadures, en les quals no et permet que l'espai públic pugui tenir una expressió de caràcter polític. Deien també en l'anunci que ens feia Ciudadanos, hi ha un plantejament central que és, per ells, l'existència de fractura social derivada de l'exercici del dret d'autodeterminació i del procés de construcció de la República. Nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, diem d'una manera molt clara el nostre país no té una fractura derivada de plantejaments polítics. No sabem, i ho diem amb tot respecte, quina és la relació que tenen els membres de Ciudadanos amb les seves famílies, amb els seus veïns i les seves veïnes, amb els seus companys o les seves companyes de feina, però el que vivim en aquest país, evidentment, és que hi ha visions molt diferents i molt separades, com es poden donar a qualsevol democràcia, sobre el que passa des d'un punt de vista polític, però això no ens porta a l'enfrontament quotidià. Als nostres barris, als nostres centres de treball, als nostres centres d'estudi, no hi ha una fractura entre el conjunt de les catalans i de les catalanes derivada de la realitat política del país, sinó que hi ha una convivència absolutament normalitzada. Això sí, demanem d'una manera molt clara a Ciudadanos que no construeixi d'aquesta suposada fractura social el seu programa polític i que no construeixi, a més, en base a dades falses. Mirin, el que ens planteja per aquest ple Ciudadanos, i procedeixo a llegir literalment per no fer cap interpretació, ens diu: amb el resultat de la pèrdua de més de 4.000 empreses que han decidit traslladar-se a altres parts d'Espanya. Dir això no únicament és generar alarma social i atemptar contra l'estabilitat econòmica del nostre país, sinó que és fals, absolutament fals. No hi ha hagut, els darrers mesos, 4.000 empreses que hagin tancat, marxat del Principat a d'altres punts del món derivat del procés independentista, de fet, ni tan sols no derivat del procés independentista. El que va haver-hi va ser un canvi normatiu impulsat pel govern del Partit Popular que va facilitar el canvi de domicili social de les empreses i que va ser aprofitat per un petit grup d'empreses molt vinculades políticament al Partit Popular i a Ciudadanos per iniciar els tràmits del canvi de domicili social. Domicili social que, evidentment, comporta també un canvi de domicili fiscal. Que, per suposat, nosaltres no estem d'acord i no ens sembla bé que ho facin i no ens sembla bona notícia, però intentar traslladar la idea de que 4.000 empreses han tancat el Principat i han marxat derivat del procés independentista no únicament és una mentida des d'un punt de vista objectiu, sinó que, a la vegada, genera una realitat de pànic, d'atac a l'estabilitat econòmica del nostre país en base d'una dada falsa. Això sí, per molt que repeteixin aquesta dada cada setmana, cada mes i fins i tot de vegades algunes setmanes cada dia, nosaltres no deixarem de combatre la mateixa perquè atenta sobretot no únicament contra la realitat del nostre país des d'un punt de vista econòmic, sinó contra els interessos de les classes populars, de la gent treballadora, de la gent més humil del nostre país. Si volem parlar, en tot cas, de fractura social, des de la CUP Crida Constituent sí que parlem de que hi ha una altra fractura social que no guarda cap relació amb plantejaments polítics ni amb plantejaments d'origen o identitaris, sinó que guarda relació amb la classe. Fractura social que troba origen en la classe i que la podem veure, per una banda, en el 24% de catalans i catalanes que es troben en el llindar de la pobresa. Fractura social que podem veure en relació a les dones que pateixen els assassinats per qüestió de gènere, però també agressions permanents per qüestió de gènere i discriminació per l'única raó d'haver nascut dones. Fractura social de les persones migrades. Centenars de milers de catalans i catalanes que troben el seu origen fora de l'espai de la Unió Europea i que tenen negats drets polítics, drets de ciutadania i fins i tot, en alguns supòsits, dret social, o també, i ja ho hem oblidat, migrades, migrats, catalans i catalanes que en una nova generació han recuperat el que van ja conèixer en una altra, que és haver-hi de marxar del Principat, haver de sortir
a d'altres estats, a altres països, per guanyar un futur millor. Procés que es va donar molt entre el 2008 i el 2015 i que encara no han revertit. Aquests catalans i aquestes catalanes també haurien de tenir el dret a poder viure dignament en un futur en el seu país, al Principat. Fractura social també que patim les classes populars quan veiem les llistes d'espera de la sanitat pública o quan veiem com s'expulsa per raons realment econòmiques a bona part dels fills i les filles de la classe treballadora que cada vegada tenen més dificultats per incorporar-se al món universitari. I fractura social que vivim dia a dia el conjunt de les classes populars quan veiem el model immobiliari que especula en els habitatges, que ens dificulta l'accés a l'habitatge i que ens crea una realitat en la que veiem com de sobte ens arriba una notificació que ens diu que el nostre lloguer serà un 25, un 30 o un 40% superior si el volem mantenir. Per nosaltres, per la CUP Crida Constituent, aquesta és l'autèntica i l'única fractura social que tenim. Fractura social com un element de classe i no pas amb altres característiques que ens volen construir ficticiament. Alhora, també volem denunciar que mentre alguns i algunes parlen de fractura social en base a projectes polítics, neguen l'existència d'agressions feixistes. I nosaltres pensem que, evidentment, aquells i aquelles que permanentment ens parlen de fractura social haurien de començar, com a mínim, per denunciar tot tipus de violències. I tot tipus de violències passa per reconèixer la violència que van patir l'1 d'octubre a mans de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, però també passa per reconèixer les més de 139 agressions que s'han patit en els darrers 7 mesos amb origen en bandes feixistes i comeses per part de l'extrema dreta. I els hi volem llançar també una pregunta als del bloc del 155. Continuaran encara sense denunciar clarament el caràcter feixista d'aquestes agressions? Continuaran encara, fins i tot, compartint capçalera de manifestacions amb aquests grupuscles de l'extrema dreta? Evidentment, compartim aquesta visió d'alguns del 155 de negar la impunitat a la que ens agredeixen les bandes d'extrema dreta. Ja ho hem dit, això sí, que nosaltres davant aquella fictícia fractura social que ens traslladen alguns i algunes, sí que volem reconèixer que existeix, per una banda, una fractura social de classe i a la vegada també, encara que d'una manera molt focalitzada, però molt real, agressions per part de l'extrema dreta. I en aquest sentit, des de la CUP Crida Constituent, pensem que la millor resposta a tot això és política real i mobilització. I per nosaltres, política real venia de la mà del que vam fer fa ara unes setmanes, que era aprovar una moció en el ple de Parlament, on per una banda, que per cert és el que més s'ha destacat, hi havia una ratificació d'un objectiu polític que hauria de ser un element de mínim en qualsevol democràcia. Si en un Parlament no podrien ratificar objectius polítics, algú ens hauria d'explicar què venim a fer al Parlament. Però que per una altra banda també posava sobre la taula mesures socials molt clares. Mesures socials que passaven, per una banda, per les lleis suspeses per part del Tribunal Constitucional i que en 90 dies s'havien de fer efectives i esperem que les facin per part del Govern de la Generalitat de Catalunya respecte a les lleis suspeses i respecte a les lleis anul·lades de caràcter social que en 6 mesos es tramitessin noves per fer-les efectives. És així com pensem que hem de donar resposta a l'autèntica fractura social i sobretot a mobilitzacions. La CUP no ens quedarem únicament en el circ institucional, sinó que tenim molt clar que les autèntiques conquestes no vindran de la mà de les institucions que reprodueixen en algunes ocasions que passa als carrers, sinó de la mà d'allò que passi als carrers, que passi pels moviments socials, que passin pel sindicalisme combatiu, que passin per la societat catalana autoorganitzada. És allà on trobarem respostes a la fractura social de classe. Això sí, avui ens hem despertat amb una notícia que ja ens avança que hi haurà un acte de suspensió de la moció a la qual feien referència. Ens crida l'atenció, fins i tot, que abans de que pugui passar, hi ha qui ens ho anuncia, però també, volem dir d'una manera molt sincera, que no ens sorprèn. No ens sorprèn perquè ja fa molts anys que el Tribunal Constitucional és el que decideix quina política es fa o no es fa al Parlament de Catalunya. Quines lleis es poden fer efectives o no es poden fer efectives en uns moments, quines lleis socials, pràcticament totes, es suspenen o es declaren nules, o fins i tot, com ho hem vist en els darrers mesos, qui podia o no podia ser candidat a president de la Generalitat de Catalunya
o ja veurem si ara, en un futur, també ens diran quins diputats o diputades han de perdre o no perdre la seva condició d'electes. Encara així, que no ens sorprengui, no ens portarà a no denunciar aquesta actuació permanentment persecutòria i repressiva per part del Tribunal Constitucional. I per últim, també volem insistir en una idea que estem traslladant d'una manera molt insistent en la darrera etapa. Idea que passa per, clar que es poden fer polítiques des del Parlament que puguin remoure algunes de les discriminacions que viuen les classes populars en les seves condicions materials, però per donar solucions profundes no és possible en el marc autonòmic. Absolutament impossible. Necessitem construir sobirania real, i aquesta sobirania real, en aquesta petita part del món que és el Principat de Catalunya, passa per la construcció de la República. Ho deixaríem aquí. Si